Soc l'Oriol Miró i llegiré el Salm 64. Per al director, Salm de David. Escolta, ó Déu, la veu del meu plany. Guarda la meva vida del terror de l'enemic. Amaga'm del complot dels dolents, del complot dels que practiquen la iniquitat, que esmolen la seva llengua com una espasa, que tiben els arcs per disparar llurs sagetes. Paraula amarga, per disparar d'amagat contra l'íntegre. De sobte li disparen, i no tenen por. S'endureixen per a un mal propòsit. Parlen de com amagar els paranys. Diuen, qui se n'adonarà? Tramen injustícies. Hem plantejat un complot ben dissenyat, perquè l'interior de l'home i el cor és insondable. Però Déu els dispararà una fletxa. De sobte s'esdevindran llurs flagells, i llur pròpia llengua els farà entrebancar. Tothom que els vegi fugirà, i tots els homes tindran por, i proclamaran l'obra de Déu, i consideraran el que ell ha fet. Els justs s'alegraran Javé, i confiaran ell, i s'engloriaran tots els rectes de cor.